Hola, avui cuinarem pasta a la carbonara. Els ingredients que farem servir per 4 persones són 2 cebes, 280 grams de tallarines, 4 ous, 150 grams de bacó, 40 grams de formatge parmesà. D'acompanyament farem una amanida de brots tendres i tomàquets cherry, oli, sal i pebre. Comencem pelant la ceba. Per no fer servir tant d'oli i la ceba es cogui més ràpidament, la posem 5 minuts al microones. Després la passem per la paella. Posem el bacó a torrar a la paella sense oli. El bacó és un aliment una mica gras, per això recomanem un consum ocasional. Ara que està una mica daurat, baixem el foc i afegim la ceba, que l'hem escorregut perquè deixa anar una mica d'aigua. Ara a foc suau daurem la ceba. Posem una cassola per bullir la pasta. Tirem sal. I afegim les tallarines. El punt de la pasta és qüestió de gustos. Hem bullit la pasta 6 minuts per deixar-la al dente. Escorrem i afegim les tallarines al nostre sofregit. Remenem un minut i apaguem el foc. Posem els 4 ous en un bol i preparem el formatge per acabar la salsa. Ara, amb el foc apagat, tirem els ous i remenem molt ràpid. No volem que se'ns qualli. Tenim també guardada l'aigua de cocció i tirarem per últim el parmesano. Remenem bé. Volem que se'ns faci molt a poc, Ara afegim una mica de l'aigua de cocció de les tallarines. I afegim el formatge. I per últim afegim una mica de pebre negre. Les tallarines ens aporten l'hidrat de carboni i l'ou, el formatge i el bacó, la proteïna i el greix. Fem una amanida de primer per fer l'aportació de fibra i vitamines, enciam i uns tomàquets cherry. La salsa carbonara la podríem fer només amb rovells, l'únic que el plat quedaria curt de proteïna. Que vagi de gust.